Valls i vicepresidenta de l'Assemblea. De l'Assemblea de Representants del Consell de la República. Saludo els companys que també estan aquí i que també fan part d'aquesta assemblea. Doncs el dia 1 d'octubre vaig fer un discurs a Illa i vaig parlar d'un atemptat de falsa bandera que ens va donar l'idea que no hi hauria cap límit. Això penso que tots ho hem intuitat el dia 17 d'agost. Ningú de nosaltres no pot haver pensat que era una casualitat aquest atemptat tan ideal per l'estat espanyol 2 mesos abans del referèndum. Ara sabem, perquè jo considero que, tal com ho diu el Pere, quan fas un testimoniatge davant d'un jutge, és un testimoniatge, no és una conversa de passadís. Doncs considerem que ara tenim una prova, entre cometes, i si som complotistes no fa res, que l'estat espanyol és un estat criminal, és un estat feixista, ja ho sabíem, un estat franquista, això també ho sabíem, ara és un estat criminal. Però ell no es considera criminal. I per què no es considera criminal? És perquè es considera en guerra. I la falta nostra és no haver entès això. És que és una guerra bruta, però és una guerra. És una guerra de descolonització d'un territori, és això. És l'última colònia d'Espanya que finalment se'n vol anar. I com que se'n vol anar i que és ella, esclar, que és la menjadora d'Espanya i que és ella que nodreix tothom, etc., no pot ser. I doncs hi ha això, hi ha l'orgull espanyol, i doncs des de fora el que tenim de considerar, jo penso que cal 2 comissions. Una a Europa, una comissió d'investigació que decideix una vegada per totes si un nivell de democràcia com a Espanya correspon a el que té de ser un estat europeu. Perquè la qüestió es fa per altres llocs com a l'est, però per Espanya no. Per què? Espanya dona garanties de democràcia des de quan? Això de primera. I de segona, a nivell internacional mundial, també una investigació. Per què? Perquè com que no hi ha les mateixes relacions que Espanya, per això és un país fort d'Europa, doncs no sabem exactament la investigació, però si és a nivell mundial, seran figues d'un altre cistell. Cal 2 investigacions. I cal també exigir del govern català, no rieu, perquè ja sé que fa riure, perquè el govern que teniu, Déu-n'hi-do, però vull dir que el govern català que mantengui les relacions amb Espanya, amb això que passa, és increïble. Doncs això també tenim d'exigir que hi hagi un abans i un després. És a dir, tenim les proves que teniu sang sobre les mans, esperem a veure què passa, perquè això pot ser una arma per nosaltres, una arma nuclear. I si la llum es fa, no quedarà cap demòcrata, cap europeu que no entengui per què volem marxar. I això em sembla que aquí és com fer un experiment amb explosius, etc. No sabem exactament què passarà, però ho tenim a les mans. Doncs ara, primer, donar consciència nosaltres des d'aquí, els francesos que viuen aquí, veig que hi ha periodistes que vam dir, ara no ho veig, però que és aquí, no m'escolta, però és igual. Doncs que entenguin què passa exactament, que entenguin que es tracta d'una cosa. Europa pot suportar un estat criminal o no? Europa pot suportar aprendre que hi ha hagut 140 ferits, 160, no sé, i 16 morts, només perquè Espanya, l'orgull espanyol, no podia suportar el referèndum. Això Europa ho té de suportar, doncs això ho tenim de fer saber, tenim de lluitar, ens tenim de reunir i ho tenim d'explicar. Perquè, com deien tots els interlocutors d'aquí, tots els que han parlat, no és una cosa de catalans, sí que és una cosa de catalans, és una cosa de ciutadans del món. Volem viure en un món on això és possible, no tens les mateixes idees que jo et mato, això, i encara no et mato a tu, mato gent que no hi poden res, però que finalment els puc utilitzar com moneda de xantatge. Això no, doncs diem no a l'estat espanyol i diguem sí en aquest país que volem construir. Doncs gràcies.